Un any més ens reunim en aquest saló d'actes per commemorar el Correllengua. Això anomenat perquè la flama que hem rebut recorre els diferents llocs on es parla la nostra llengua, el País Valencià, Catalunya, Balears, Andorra, la Franja de Ponent, la Catalunya Nord i l'Alguer. Per a dur-nos un missatge concret, que tots parlem una mateixa llengua, científicament anomenada catalana, i dependent dels que li donen en cada lloc. I cal exigir que aquesta llengua gaudisca de reconeixement oficial i legal i que té dret, com qualsevol altra llengua, sense discriminació ni subordinació a cap altra. I per això la flama representa la voluntat de fer que el valencià siga més i més present en la vida pública i que sigui la llengua habitual de la vida col·lectiva, la llengua de totes les valencianes i els valencians, dels que han nascut ací i dels que han vingut d'altres llocs. Avui celebrem aquest Correllengua amb una sessió literària, ara dedicada a la poesia i a la música. Per això abans hem de donar les gràcies als voluntaris, així com a Edu i a Helena, per col·laborar amb nosaltres. Amigues i amics, un any més ens hem reunit ací per a rebre la flama del Correllengua i amb ella volem reiterar una vegada més el nostre suport a l'ús ple del valencià, de la nostra llengua catalana, a tots els nivells de la vida pública, començant pel seu ús normal per part dels governants i les administracions, seguint pel mitjà de comunicacions públics i privats i arribant fins als diferents nivells de l'ensenyament, on les conquestes aconseguides durant tants anys es troben en seriós perill per tota una sèrie de mesures que poden afectar greument, en altres aspectes, la normalització lingüística. Volem també fer sentir la nostra veu de protesta. Lamentablement, que la ILP Televisió Sense Fronteres, signada per més de 660.000 persones, no hagi merescut l'acceptació per part dels diputats majoritaris del Congrés. Reiterem una vegada més la nostra exigència irrenunciable que TV3 i la resta dels canals televisius en la nostra llengua es puguen veure amb normalitat per tot el territori del País Valencià i exigim a les autoritats que les prenguen les disposicions legals que ho facin possibles, així com la reiterada de les multes injustament imposades a Acció Cultural per haver dut durant tants anys TV3 a les nostres pantalles. Enguany s'acompleixen els 50 anys de la publicació d'una obra cabdal per a la nostra presa de consciència de valencianitat i de formar part d'una col·lectivitat nacional determinada. Es tracta, ja heu endevinat, de nosaltres, els valencians, de l'inolvidable escriptor suecà Joan Fuster. En temps de tantes renúncies no podem oblidar l'enorme aportació que significa l'obra fusteriana per a la nostra identitat com a poble i volem reiterar que les seues obres i el seu exemple ens ha de servir de referent a l'hora d'avançar cap a la nostra llibertat com a poble. També s'acompleixen enguany els 80 anys de la signatura de les anomenades normes de Castelló, el 1932. Aquestes normes es van permetre la plena unificació d'ortografia gramatical de la llengua catalana, que han estat i continuen sent plena cabdal de la nostra plena normalització lingüística i literària. També volem homenatjar, per tant, en aquest acte els homes que les van fer possibles. El nostre país i la nostra llengua afronten reptes complicats per estimulants en temps de crisi, quan molts aspectes de la vida que semblaven immutables són ara qüestionats i estan subjectes a canvis impensables encara fa pocs anys. Volem ratificar la nostra fidelitat a la llengua i la nostra voluntat i esperança de construir un país en llibertat, on la nostra identitat col·lectiva sigui plenament assumida per la població. Visca el valencià, endavant a la Correllengua! Anem a llegir un poema de Joan Maragall. Es diu Oda a Espanya.
Escolta, Espanya, la veu d'un fill, que et parla en llengua no castellana. Parlo en la llengua que m'ha donat la terra astra. En aquesta llengua puc tant parlar, en l'altra, massa. T'han parlat massa dels saguntins, i perquè la pàtria moren les teves glòries i els teus records, records i glòries, només de morts. Has vingut trista. Jo vull parlar-te molt altrament. Per què vessar la sang inútil? Dins de les venes digues la sang, vida pels d'ara i pels que vindran. Besada és morta. Massa que sabes, en tot honor, i massa poc en el viure. Pràctica dulles, a molts fills, per satisfetes d'obres mortals, i eren les festes dels funerals. Oh, trista Espanya. Jo he vist els barcos marxar replens dels fills que vius, al que morissin. Somrients marxaven cap a l'atzar i tu cantaves fora del mar com una polla. On són els barcos? On són els fills? Preguntar-ho al ponent on no una brava. Tot ho perdes, no tens ningú. Espanya, Espanya, retorna al tu. Arrenca el plor de mare. Salva't, oh, salva't, de tant de mal, que el plor et torni fecunda, alegre i viva. Pensa en la vida que tens entorn, aixeca el front, somriu als 7 colors que hi ha en el seu buit. On ets, Espanya? No et veig enlloc. No tens la meua donadora? No entens aquesta llengua que parla entre perills? Has de saber d'entendre als meus fills. Adéu, Espanya. Anem a llegir el poema de Maria Rey. Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat, herederes de les dones que cremaren a nit, farem una foguera amb l'estrany i la por i acudiran les bruixes de totes les edats. N'extraran les escombres per pastura de foc, cocí i draps de cuina, el sabró i el grauet, els pots i les cassoles, el fregar i els polquers. Deixaran les escombres per pastura de foc, Els pots i les cassoles, el brauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviarem ni per l'or ni per ferro, per cetres ni punyals. Sorgida de la flama, sol tindrem ja la vida per arma i per escut a totes dues mans. El punt dibuixarà l'inici de la història, com una obra de joia. Entorn dels nostres cors hi plourà i farà sol, i dançarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. vindicarem la nit i la paraula dona, llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. Meus amics, plouré que lo misol, fent humils precs al vent tramuntanar, que en son bufat jo sia parcial, el que tots s'incompresquen molt retorn. Bullirà el mar com la cassola en font, mudant color de l'estat natural, e mostrarà voler tot a res mal, que sobre si atur un punt al jorn. Grans e pocs peix a records correran, e cercaran amagatalls secrets, fugint al mar on són nodrits e fets, per gran remei en terres iran. Amor de vos, jo em sent més que no en sé, de que la part pitjor me'n romandrà, e de vosa lo qui sents vos està, al joc de daus vos acompanyaré. El pobre és un vell tossut, és una noia que no té promès, és un petit comerciant en descredit, és un paret amb idioma rendit fa molt de temps. El poble és una trafamosa tarda d'estiu, és un parapet damunt la lluna, és la puta que hem de vendre. El poble és 40 anys d'enfilar-se per les bastilles, és el petit escut de la cara, és la família o la marxa de la societat futura, és el conjunt d'habitants, etc. El poble és el meu esforç i el vostre esforç, és la meva veu i la vostra veu, és la meva petita mort i la vostra petita mort. El poble és el conjunt del nostre esforç i de la nostra veu i de la nostra petita mort. El poble és tu i tu i tu, i tota altra gent que no coneixes, i els teus secrets i els secrets dels altres. El poble és tothom, el poble és ningú, el poble és tot, el principi i la fi, l'amor i l'odi, la veu del silenci, la vida i la mort.
De matinada han trucat, són a les 3 de l'escala. La mare quan surt a obrir, porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill, que no és aquí, n'és dormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben pot pensar de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava. Dies ha preparat poc i cada nit s'anissava. Li venia un tremolor, talment un truc al tren d'alba. Encara no ben despert, ja s'enviva la trucada i es llença per finestral a l'asfalt d'una volada. Els que juguen resten molts, menys un d'ells, o ser el que mana, que s'inclina al finestral, darrere el xiscla la mare. De matinada han trucat, la llei una hora senyala. Ara l'estudiant és mort. N'és mort del truc, al tren d'alba. Què volen aquesta gent que truca de matinada? I seràs per sempre pobre, i patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polserrera. I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teves gens, i tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots, no t'han parit per a dormir, et parirem per a vetllar. En la llarga nit del teu poble, tu seràs la paraula viva i amarga, ja no existiran les paraules. Si no l'home ha assumit la pena del seu poble, i és un silenci, deixaràs de comptar les síl·labes després el nus de la corbata. Serà un poble caminant, entre una amarga polsonera, vida amunt i nacions amunt. Una enardida posició, no vols quedar però silenci. Cal diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, amb la voluntat, santo dolor. Cal la diràs honestament, cuidadament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la de teu poble. Potser es maten, o potser se'n riuen, o potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és de la consciència, de no ser res si no és pobre. I tu greument has escollit, després del teu silenci, el camí decididament. Que
moviment.